Aquest divendres ha tingut lloc la 17a edició de la Diada Olímpica de Secundària Balaguer. Es tracta d'una activitat per a escolars on es busca realitzar una jornada esportiva a través de diferents competicions en esports convencionals. En aquesta 17a edició hi participen més de 700 alumnes que practiquen fins a 14 disciplines diferents, entre les quals esports com el futbol 7, el bàsquet, el tenis taula, el voleibol o el piragüisme. Les diferents activitats es realitzen en 11 espais esportius diferents de la ciutat que permeten donar cobertura a totes les disciplines i competicions. El tècnic de l'àrea d'esports de la Paeria de Balaguer, Albert Marbà, ha explicat quins són els objectius d'aquesta diada. Aquesta jornada que la veritat el que més busca és els valors de l'esport, no deixa de ser una jornada competitiva perquè l'esport en si dona moltes coses, però també és oposició, és col·laboració i això és una cosa que volem llançar des d'aquí. Un dels efectes que precisament hem fet aquest any a nivell de fomentar l'esport en si de col·laboració-oposició és el joc net. El joc net en quin sentit? De que fins i tot siguin els mateixos participants els que s'acabin arbitrant. Amb competicions així i amb esports una mica més convencionals com són el futbol sala, el futbol i el bàsquet, doncs que siguin ells mateixos els que estiguin regint-se una miqueta a nivell d'arbitratges i continuem amb els voluntaris. Aquests voluntaris seran els que acabaran consolidant una miqueta el quadrant i la jornada en si, el que és tota la gestió de la jornada. Com en el cas de la Diada Olímpica per a primària, que es va realitzar fa uns dies, es compta amb el suport d'alumnes de batxillerat dels centres d'Almatà i l'Institut Balaguer per realitzar les tasques d'organització i control. També ha estat necessària la implicació dels diferents clubs esportius de la ciutat, que han cedit desinteressadament material i recursos. La Diada Olímpica de Secundària és una activitat inclosa dins del Pla Local de Dinàmica Educativa.